L'Ajuntament de Barcelona continuarà treballant per donar resposta a les necessitats dels ciutadans que passen dificultats a causa de la crisi econòmica. Així ho ha afirmat l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, durant el plenari d'aquest mes de febrer. En resposta a l'informe que la síndica de Greuges de Barcelona ha presentat, on es constata que les reclamacions relacionades amb els drets socials centren bona part de les queixes rebudes durant el 2013, Trias ha assegurat que l'Ajuntament farà tot el possible per aplicar les iniciatives que proposa la síndica amb les eines que el consistori té al seu abast. Exigeix que l'Ajuntament de Barcelona actuï d'una manera seriosa, coherent, donant els serveis i aplicant-los tal i amb les eines que nosaltres ens donem. És evident que tenim unes eines que són les que són i sobre això se'ns ha de jutjar. Entre les mesures que proposa la síndica a l'Ajuntament hi ha la revisió de lloguers per adequar-los a la situació econòmica i l'adopció d'un pla de xoc per crear més parc públic d'habitatge, ja que les reclamacions vinculades a aquesta matèria s'han quadruplicat durant el 2013. En aquest sentit, el regidor de Presidència, Jordi Martí, ha defensat la tasca que es fa des de l'Ajuntament i ha recordat que s'ha incrementat un 21% l'habitatge destinat a emergències socials i que durant aquest mandat, per exemple, s'invertiran 100 milions d'euros per promocionar pisos de lloguer assequible als col·lectius més desafavorits gràcies a la creació de la societat que gestionarà els aparcaments municipals. De fet, l'Ajuntament destina aquest 2014 un 7,2% més de pressupost a les polítiques de protecció i promoció social. Compartim les recomanacions de la sindicatura i de la síndica de Greuges al respecte i per això hem prioritzat l'àmbit dels serveis socials per donar resposta a aquestes demandes. Si tinguéssim un finançament a nivell d'autonomia, a nivell de Generalitat de Catalunya i un finançament específic també municipal per a la ciutat i per tot l'àmbit municipal català, moltes de les qüestions que estem aquí discutint segurament estarien molt més ben gestionades i amb una cobertura molt més important. Pel que fa a la cobertura de les necessitats alimentàries, el regidor ha assegurat que el consistori referma el compromís de l'alcalde d'atendre a tota aquella persona que ho necessiti, sense cap limitació pressupostària, i ha destacat que durant el 2013 s'han destinat 14 milions d'euros per cobrir aquestes necessitats.